El piano és teu, Toni, el Toni Comín, el conseller de Salut, s'acosta cap al piano que hem col·locat al Via Lliure, que no ens ha dit què vol tocar, per cert. A veure, ara s'acosta cap al micròfon. Una peça mítica de Bach, que són les variacions Goldberg, que és una ària, i després són totes les variacions, jo faré l'ària només. Fantàstic. Doncs una mica de Bach a mans del conseller Comín. Insisteixo, a RACU.cat podeu veure en directe, en streaming, el que estem fent al llarg d'aquesta hora, l'actuació del coral, l'actuació de la Marta Cascales, del Jordi Tutusaus i ara del conseller Toni Comín, que està buscant la pàgina. En partitura, eh? En partitura, eh? Sí, no, perquè hi ha memòria, pobra. A més, una cosa, ja que toca també i tal, i és la Maria Canals, perquè no ens podem plantejar de posar potser un piano allà a la Conselleria de Salut? Home! Eh? Perquè la veritat és que... Que hi cap? Hi cap a la Conselleria o no? Cabre hi cap, però en la meva agenda no hi cap. Quan entres i surtes al despatx, home, allò una mica. Ja té la pàgina trobada, doncs ara centrem les... És l'àrea, has dit, de la variació... L'àrea de les variacions. Goldberg. Hi ha molta gent, suposo, que li sonarà. Queden 15 segons per arribar al migdia amb la música que ha portat de Bach el conseller Toni Comín, conseller de Salut. Moltes gràcies, Jordi Vivancos, Jordi Tutusaus, Xavi Coral i la Marta Cascales per acompanyar-nos i fer uns minuts de piano.